aquests solapaments. El que es volia i el que es demanava des del sector era un àmbit fort, reduït, àgil, eficaç en la seva forma de representació, de treballar i que pogués representar d'una manera clara i contundent també davant l'administració de la Generalitat en tots aquells àmbits que poden ser afectats i que toca doncs, dialogar, parlar de totes aquestes qüestions que afecten el sector, el moviment del voluntariat. Una interlocució així clara davant la Generalitat de Catalunya i el conjunt dels departaments que en formen part. Amb unes funcions molt clares, com deia, aquest de representar i dialogar doncs, amb la Generalitat de Catalunya, al mateix temps, tal i com diu el decret, pràcticament doncs, llegeixo, elaborar i proposar informes, estudis i dictàmens respecte a les polítiques, actuacions, programes i projectes del govern de la Generalitat, proposar projectes d'especial interès per al teixit associatiu i de voluntariat, elaborar, quan pertoqui, fer-ne el seguiment i valoració i avaluació del Pla Nacional d'Associacionisme i Voluntariat, designar els membres que han de representar entre ells la vicepresidència primera, desenvolupar els processos de participació oberts a la societat civil quan el seu objecte tingui relació amb l'associacionisme i el voluntariat i prestar suport a les associacions per tal que millorin la seva gestió interna i coordinar la seva actuació amb les administracions. Volia destacar en aquest procés unes quantes característiques que em semblen importants. Primer, que això no és un invent que s'ha tret l'administració de la Generalitat de la butxaca, sinó que és a petició del propi sector i s'ha mantingut molt l'estil, molt ben valorat per les entitats i associacions, l'estil de treball participatiu emprès durant la confecció del Pla Nacional d'Associacionisme i Voluntariat. No és un organisme que hagi una representació màxima de l'administració, no l'hem intentat reduir al mínim, i que hagi una representació important, de fet el pes important és la representació de les entitats. Fins i tot, responent també doncs, a les peticions del sector, els propis membres representants els han escollit els propis àmbits de les diferents entitats i associacions. Cadascú ha escollit els seus representants en un procés de participació interna i això em sembla que és molt important i a respecte a aquest tarannà, aquest estil de fer les coses pel consens a partir doncs, de les persones que coneixeu el territori, que coneixeu el moviment, que coneixeu doncs, el món del voluntariat. Per fer què? Doncs per acomplir els reptes principalment i en primera instància temporal del Pla Nacional de l'Associacionisme i el Voluntariat. Crec que tots tenim el llibre, qui no el tingués abans, doncs, avui s'ha tornat a repartir, en què clarament hi consten doncs, els diferents fitxes i objectius i prioritats. Són reptes en relació a les persones per aconseguir doncs, més formació, és a dir, des del Consell treballarem perquè les polítiques de la Generalitat vagin en línia a promoure la formació dels voluntaris i de la gent de les associacions, perquè s'incorporin més voluntaris a les entitats i es promocioni socialment el voluntariat. Són reptes en relació a les entitats per millorar-ne el finançament, per incrementar-ne el treball en xarxa, perquè sigui més rica la participació del voluntariat dins de les entitats, en definitiva perquè s'enforteixin les entitats, perquè tots plegats també aprenguem a fer rendiment de comptes i mostrar davant la societat les tasques que s'han fet des del món de les entitats i des de l'associacionisme en general, per poder fer més incidència política i social, per millorar la relació entre les entitats de voluntariat, l'administració pública i les empreses com a agent que tradicionalment ha estat poc implicat en aquest sector però que cada cop hi és més i que encara voldríem que fos més, i per activar processos de millora de la qualitat en les organitzacions i en general el món associatiu i del voluntariat. Per tant, per una banda, emplacem el món de l'associacionisme i el voluntariat
a ser reactiu i a fer-nos arribar les seves inquietuds, i alhora m'emplaço a mi mateix i a la resta de companys representants dels àmbits del voluntariat i del món associatiu a ser proactius a l'hora també d'informar i d'anar a buscar les opinions i les inquietuds dels sectors perquè ens arribi de primera mà doncs, tot aquest conjunt de temes que es vulguin treballar. Crec que en la mesura de que anem fent feina es anirà coneixent i s'anirà descobrint les potencialitats d'aquest Consell. D'alguna insisteixo en la idea de ens agradaria innovar. Ens agradaria que el sector del voluntariat, que el món associatiu català pogués ser líder a Europa, pogués ser d'alguna manera quelcom que ens identifiqui com a societat, una societat en què l'associacionisme i el voluntariat ressalta, és una realitat, un valor propi de la societat catalana, històricament ho ha sigut, ha pogut semblar que en algun moment això doncs, ha baixat d'intensitat i ens agradaria que el Consell fos un òrgan propositiu, fos un òrgan que aconsellés totes aquelles accions, mesures, línies que ajudessin a revitalitzar i que ajudessin a ser realment líders, no només a nivell d'Espanya, sinó a nivell d'Europa pel que fa al voluntariat.